Bona nit, si et sembla, comencem la sessió ordinària del ple del mes de febrer amb el següent ordre del dia. El primer punt és l'aprovació de l'acta anterior, la del 28 de desembre del 2017. Si algun regidor o alguna regidora té alguna esmena a fer a l'acta del dia 28 de desembre. Passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acta del 28 de desembre? Queda aprovat, per tant. Una abstenció. No vaig estar en l'acta. Disculpen. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Sí, abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la número 1 a la número 67 del 2018. Es dona per assabentada la corporació. El següent punt de l'ordre del dia és donar compte de la renúncia de la regidora Yolanda Miralles. En aquest cas, ha presentat la regidora la instància sol·licitant que tenim per presentar l'escrit i per fer les manifestacions contingudes en el mateix, previs els tràmits que procedisquen, li sigui acceptada i tramitada la seva renúncia al dit càrrec de regidoria de l'Ajuntament de Pedreguer, vistos els continguts dels informes emesos pel Servei d'Assessorament. He donat compte, sí que voldria, des d'esta alcaldia presidència, agrair el temps que Yolanda ha dedicat a Pedreguer. També m'agradaria personalment agrair-li el fet que li honra de no perllongar, de no allargar el procés que podia haver tingut el seu recorregut cas d'haver-se debatut al ple, tant si s'aprovava la compatibilitat com si no s'haguera aprovat. Pensem, almenys jo penso personalment, que la justícia i les lleis han d'estar al servei de la gent i no al revés, si no estem en el que s'anomena l'imperi de la llei, ja que en aquest cas passen coses com que es considera legal apallissar gent que vol votar o obligar a un poble que mai ha tingut problemes a rotular en castellà o empresonar a twitters i a rapers, etc. I en aquest cas, la llei estricta sí que marcava una cosa, però el sentit comú, parlant, ja li dic, des del meu sentit personal i penso que des de l'equip de govern, marca una altra. I per això penso que es deixava al ple la potestat de decidir-ho. Per si fos tan clar, no es donaria l'opció de que el ple ho debatera. I en aquest sentit, també anava l'informe del nostre secretari, que en aquest sentit, per proximitat i per conèixer la realitat del municipi, doncs, es considera més encertat. Però així és l'assumpte. Per això, gràcies de nou a la regidora, i també és una llàstima perquè el ple encara es queda amb menys paritari, perd la seva paritat, que em sembla que en la història municipal democràtica no s'haurà vist una oposició en la que no n'hi hagi cap dona, que és un detall que també cal recalcar. Dit això, si la regidora vol dir alguna paraula. Sí. Bona nit. Vull explicar que la meva renúncia com a regidora està motivada per una situació imprevista, ja que des de desembre de 2017, fa total dos mesos, he passat a ser una treballadora d'aquest Ajuntament. Així, el desembre passat, el personal que treballava per l'empresa privada en els municipis municipals de la neteja van passar, igual com jo, a ser laborals de l'Ajuntament. És necessari mencionar que en tot el procés de votacions i acords que es van prendre en aquest Ajuntament respecte a la municipalització del servei de neteja, vaig decidir estimbre en l'efecte de que no haguera cap dubte de la meva imparcialitat. No contents amb la meva actitud, la CUP va sol·licitar un informe a l'Ajuntament perquè els servicis tècnics es pronunciaren sobre la possible incompatibilitat en les dues funcions, la de regidora i la de netejadora de serveis municipals. L'informe del secretari estava clar i deixava la porta oberta, cosa que la CUP encara la va tancar més. En el càrrec era compatible, indicant que segons els tribunals la interpretació de la norma ha d'aplicar-se de forma restringida en el sentit de que en el règim d'incompatibilitats es tracta de garantir imparcialitat i transparència en l'exercici del càrrec. Sincerament, continuo pensant que és compatible una cosa amb l'altra.
Jo no ocupava cap de responsabilitat executiva, no era ni part de l'equip de govern ni de la Junta de Govern i tinc la consciència ben tranquil·la. En el cas que hagués de participar com a regidora en algun assumpte vinculat al lloc laboral que ocupe, m'estindria com ho ha fet fins ara. Que el que està clar és que els tribunals afirmen que les causes d'incompatibilitat establides per la Llei Orgànica del Règim Electoral General, en tant que són excepcionals o almenys desviacions de criteris generals de participació en tasques de caràcter públic, han de ser interpretades de mode restringit. La CUP, que exigeix el compliment de la llei dels altres, però quan ells han de complir-la s'escapen cap a Suïssa per evitar-la, va presentar al ple del mes passat de desembre la moció sobre la incompatibilitat meua i per part del PSPB es van sol·licitar més informes perquè es quedaren de la taula. Informes que van arribar a principis de febrer i en els que fonamenten la meua renúncia i aquests, aplicant excessivament el precepte legal, entenen que les dues funcions són incompatibles. El meu escrit de renúncia és el següent. Vist que el contingut dels informes emesos pel Servici d'Assessorament Jurídic de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i pel de Generalitat Valenciana del 2 de febrer, i vist que segons aquests informes resulten incompatibles el càrrec de regidora del grup municipal popular que vingui exercint des que vas prendre possessió en la sessió constitutiva de la Corporació Municipal celebrada el 13 de juny del 2015 a la condició de treballadora d'aquest Ajuntament. Lloc que ocupa des que es va aprovar l'expedient de municipalització del servei de neteja el desembre del 2017. Em veig en l'obligació de renunciar al càrrec de regidora. En vista que no tenia el suport de la resta de grups polítics, ja que la meva estabilitat meu al laboral i familiar, per davant de tot, és el que més em convé. Ja que també vull agrair a tots els companys del grup popular pel suport que m'han donat durant els últims 7 anys i per tal que he après en ells un muntó tan particular com és la política i sobretot per haver depositat tota la meva confiança en la meva persona. Moltes gràcies. Igualment, agraïsc als treballadors de l'Ajuntament el tracte rebut durant aquesta etapa de la meva vida. A la resta dels membres de la Corporació Municipal, dir-los que encara que en alguns moments tinguérem els nostres desacords, tots coincidirem en un objectiu comú, el d'ajudar els ciutadans de Pedreguera. Gràcies i bona nit. Una altra cosa volia afegir-li al senyor Prats. Hablar de mi és fàcil, però ser com jo és molt difícil. I sap, punta tela. I una altra. Ante tot ser persones, perquè així ja el respecte tot m'han perdut, perquè jo trobo que és de molt poc gust resta de regidors, companys, arribar a un puesto i entrar tu i no poder ni parlar ni dir bon dia, esteu, una cosa tan simple com és aquesta. On demostres tu la teva personalitat? Perquè sí, bueno, la política un puesto, però tu és que no has anat a fer la política, tu has anat a fer la persona. Entonces, en esta vida todo tiene un precio. El tiempo los pone todos en su lugar. Cada reina en su trono i cada pallasso en su circo. I no tinc res a dir. Molt bona nit i gràcies a tots. Bé. Bona nit. El segon punt de l'ordre del dia. És la modificació d'ordenança reguladora de la taxa per utilització de les instal·lacions esportives. La Comissió d'Hisenda del 15 de febrer amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordar dictaminar-ho favorablement. Sí, en aquest cas, com ens comentava en les comissions informatives de la setmana passada, aprofitant, en certa manera, que estem actualitzant la web municipal, des del Departament d'Esports van considerar que les dues ordenances que fan referència a l'esport, aprofitar per actualitzar-les també i posar doncs, algunes coses que no estaven en l'anterior i afegir el que posa en les bonificacions, afegir el punt número 3, que és la bonificació del 50% de la taxa a jubilats, pensionistes i persones amb discapacitat amb un grau o igual superior al 33%. La primera d'elles és la que fa referència a la utilització de les instal·lacions esportives. Si algun portaveu d'algun grup municipal vol fer ús de la paraula. Guillermo, Andrés, Blai. Vots a favor de modificar l'ordenança reguladora de la taxa per utilització de les instal·lacions esportives? Vots en contra? Abstencions? El següent punt de l'ordre del dia.
és la modificació de l'ordenança reguladora de la taxa per prestació del servei d'activitats esportives. Va ser igualment dictaminat favorablement per la Comissió d'Hisenda del 15 de febrer amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups. Pel mateix motiu que l'altre, s'afegeixen algunes escoles que no estaven, es manté alguna que no està però per si de cas apareix com és la de volei i s'afegeix la mateixa bonificació per a les persones amb discapacitat amb un grau igual o superior al 33%. Algun portaveu? Guillermo? Vai. Vots a favor de modificar l'ordenança reguladora de la taxa per prestació de serveis per a activitats esportives? Vots en contra? Abstencions? El següent punt de l'ordre del dia és la modificació de l'ordenança reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. La Comissió d'Hisenda, el 15 de febrer, acordà dictaminar favorablement amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups. Sí, en aquest cas, com que ahir es va presentar una esmena per part del grup de la CUP per a afegir-la o per a debatre-la o incloure-la en aquesta modificació d'aquesta ordenança, hem estat parlant amb el portaveu per deixar-la, com no ha hagut temps material per a estudiar-la bé, i volem també consultar amb els tècnics que van elaborar la que presentarem nosaltres, que ho hem demà d'este matí però no ens han contestat, hem comentat de deixar-la sobre la taula per a debatre-la en posterior ple. Si algun grup vol que es passi a votació, la deixem sobre la taula o la deixem sobre la taula? Sí, jo únicament manifestar que la intenció del nostre grup era no recolzar aquestes propostes perquè entenem que no van acompanyades d'un informe tècnic preceptiu, donat que el que proposen són modificacions dels impostos i aquestes modificacions requereixen informe favorable de la intervenció municipal. Tot això perquè es certifiqui que són factibles d'acord amb la llei dels ens locals i com afectaran els pressupostos municipals. I també indicar que tant la proposta com la que fa l'equip de govern com la que posa la CUP es queden curtes perquè inclús la modificació d'ordenances fiscals es poden bonificar, en aquest cas concret, fins al 95% o inclús també aplicar-les a l'exenció de l'impost de construccions fins al 95%, com dic. I inclús també, com deia abans, bonificar fins a un 50% en el tema de l'IBI, que clar, que efectivament pareix ser que les propostes que es fan així de modificacions tenen transcendència, però que pareix ser que són tan restringides que al final no arriben a tindre efecte en els comptes municipals. Però bé, es podia plantar el tema de la modificació del 50% en el tema de l'IBI a tots els edificis que utilitzen aquest tipus d'energies renovables. Per tant, més enllà de simplement proposar una mesura de maquillatge de reduir un 40%, que s'estudia la possibilitat en informes econòmics d'aplicar el 95% d'exenció en l'import de construccions a aquest tipus d'edificacions i bonificant el 50% en el tema de l'IBI. Estem parlant de que són quanties a màxims, per això es requereix un informe d'intervenció municipal per a que acredite si efectivament es pot suportar aquest tipus de modificació en quant a les taxes fiscals. En tot cas, estaria bé que aquests suggeriments ens els passés també per escrit, però ja que anem a proposar, la posarem a votació, la deixada sobre la taula, per a poder afegir-les, si és el cas també en aquest debat que tenim. De totes maneres, l'esmena que presenta la CUP sí que parlava de 95%. I d'altra banda, l'IBI no la posarem perquè l'IBI és l'IBI, això és el vicio. L'IBI, la idea de l'equip de govern era modificar-la a final d'any, que és perquè és d'aplicació per l'any següent. En canvi, vicio a soles sí que es pot aplicar, només s'aprova així al plenari. Si posem l'IBI ja no es podia aprovar fins que no s'aprovara, fins que no fos el 2019. De manera, tots els suggeriments? En tot cas, concretament el 50% de l'IBI aplicable a aquest tipus d'instal·lacions. No estem parlant... Ho consultarem. No estem parlant de l'IBI, igual n'hi ha que modificar l'ordenança de l'IBI, no ho sé. Però com que tenim l'avantatge que podrem discutir-ho per a tornar-ho, doncs ens pot fer arribar els suggeriments i ho discutim de cara a la modificació o possible modificació. Sobretot insistir en que no es tracta que es proposen modificacions, sinó que efectivament vinguin avalades en un informe de serveis jurídics. De serveis tècnics no sabien dir res, però... D'acord. Vots a favor de deixar-lo sobre la taula? Vots en contra? Abstencions?
Per tant, es queda sobre la taula l'espera que es pugui debatre en un posterior plenari. El següent punt de l'ordre del dia... Sí, és la pròrroga del contracte de servei de recollida de residus. La comissió igualment va ser favorable a... el dictamen favorablement amb el vot de compromís i l'abstenció de la resta de grups. Si la regidora de serveis municipals vol fer l'exposició. Bé, com vàrem parlar en les comissions informatives, vostès saben que a finals de març acaba el contracte amb Tedma, que és l'empresa de recollida de residus, i tal com vam parlar, l'equip de govern pensa que pensem que haurien de prorrogar un any més. Mentrestant, estem a l'espera del que puga dir-nos el Ministeri d'Hisenda sobre la municipalització que ja han fet del servei de neteja d'edificis municipals, i mentrestant també anem, mirem la viabilitat o no de municipalitzar aquest servei, i anem arreplegant pressupostos i anem estudiant aquesta viabilitat. Per això proposem ara la pròrroga d'un any. Si algun portaveu vol... Bueno, bona nit. En línia amb el que vam dir en la comissió i en el que estava dient Vicky ara, entenem que en part el motiu de la pròrroga, val? Però lamentem que encara no s'hagi treballat per preparar la municipalització del servei, i per tant simplement recordar i fer èmfasi en això mateix que vam decidir, demanar que el govern municipal que comenci a treballar ja per a preparar aquesta municipalització d'aquest servei i d'altres possibles, i que no ens quedem així doncs, a última hora i que es tingui que fer altra pròrroga. Amb tot això doncs, ens abstindrem. Moltes gràcies. Guillermo? Nosaltres anem a votar en contra d'aquesta pròrroga simplement pel fet de que pensem que el servei que està donant aquesta empresa, no sé si és per culpa de l'empresa, per culpa de control de l'Ajuntament, cada volta el poble està més brut, contenidors, papereres, porten anys trencats, sense que ningú els repare. Per tant, en aquesta situació, tornar a donar-li a la mateixa empresa la confiança de que gestione totes aquestes coses, pense que no és lògic ni ètic. Moltes gràcies, Andrés. Sí, bona nit. El Grup Popular recolzarà la proposta en quant a la pròrroga del contracte. Tal com es va quedar ja manifest en la comissió que vam fer, que es va fer, els números en el tema de municipalitzar serveis, tots no són favorables a l'Ajuntament. I en aquells serveis que efectivament la municipalització resulta molt més gravosa, per molt que alguns s'empenyen a municipalitzar, es deurà valorar aquesta possibilitat de que continuï prestant-se per una empresa privada, perquè efectivament el muntant econòmic resulta més favorable a les arques municipals. En el cas de la recollida de residus, els números no eren favorables a aquesta municipalització i estaven expenses d'estudis posteriors. Per tant, si es vol agotar el temps per a poder valorar efectivament i en coherència aquesta situació numèrica en quant als costos que suposarà l'Ajuntament prestar aquest servei de forma directa, haurem de fer una pròrroga en la recollida de serveis, de residus, i l'element lògic és que la pròrroga siga en l'empresa que està portant-ho endavant. Per tant, votarem a favor. Moltes gràcies. Blai? Sí, bona nit. Bé, des de Compromís donarem suport a la proposta de la pròrroga, perquè així es va tractar en la comissió sobre la municipalització, i perquè, com ja ha comentat la regidora, pensem que és la millor opció. En aquest sentit, sí que m'agradaria animar el PSPB a reconsiderar la seva opció, perquè em sorprèn un poc en la mesura de que en la comissió corresponent no van expressar cap, en principi, cap inconvenient ni cap consideració quan es va plantejar precisament deixar renovar el contracte per un any i realitzar el que anem a realitzar ara. En aquest sentit, estaria bé saber quina és la proposta alternativa del PSPB, si no és prorrogar el servei per un any, quina seria, perquè si es treu el servei a la nova licitació, probablement el contracte hauria de fer-se per més anys, en la qual cosa la municipalització quedaria
en stand-by o suspesa i no sabem si aquesta és la proposta del PSPB. I finalment també comentar que precisament quan s'ha intentat millorar el servei en aquells aspectes que s'ha detectat que fallaven, com per exemple en la recollida de paper i cartró en els comerços, el mateix grup socialista s'ha oposat a dur a terme la millora. O sigui, que no acabem d'entendre que quan s'intenta millorar el servei no es vulgui millorar i per una altra part es critiquen els defectes que no negarem que puguen haver-ne, però treballem per a intentar millorar-los. Per tant, des de Compromís donarem suport al punt, sempre en la intenció d'estudiar bé la viabilitat de municipalitzar el servei el més pront possible i això. Moltes gràcies. Al segon torn de paraula vol fer servir algun portaveu, Guillermo? En contestació al senyor portaveu de Compromís, en la passada, la passada reunió de la comissió de municipalització no vam posar cap inconvenient. Resulta sorprenent que vostè ho sàpia perquè vostè no estava, no sé on estaria, però en aquesta comissió no recorde que estiguera. I la proposta que li tinc que fer és que l'equip de govern controle millor la neteja del poble perquè, si vostès en diuen que està net, jo no m'ho crec. Andrés? Blai? Sí, bé, vostè comprendrà que una persona té la possibilitat d'anar a assistir a una comissió si justifica l'absència i si la substitueixen altres persones que li ho poden contar. Si vostè ara té ganes de que contem les assistències o no, podria vostè dir-me quin representant del seu grup o quants han assistit alguna vegada a les comissions de seguiment de l'aigua? Bé, en conclusió, per a concloure el punt del dia, l'expositora del punt pot disposar de 3 minuts per a dir alguna cosa. Doncs, passem a votació. Vots a favor de la modificació? No. De la pròrroga del contracte del servei de recollida de residus? Vots en contra? Abstencions? Al següent punt de l'ordre del dia? És la proposta d'adhesió al pla edificant. Amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups va ser dictaminat favorablement per la comissió del 15 de febrer. Si el regidor d'Educació vol fer l'exposició. Sí, bé, el pla edificant és un pla que ha engegat la Conselleria d'Educació per a, en col·laboració amb els ajuntaments, contribuir a la millora de les infraestructures educatives. Un segon, per favor. Sí, disculpe. El sentit del pla és establir mecanismes de col·laboració entre les administracions locals i la Generalitat per a poder dur a terme obres de millora, adequació, reforma i construcció de nous centres educatius per a intentar d'aquesta manera agilitzar els procediments i facilitar que els centres educatius de tot el País Valencià puguen millorar les seues condicions materials. Aleshores, d'acord amb el procediment establert en el decret 5/2017 de 20 d'octubre del Consell, en una de les primeres fases del procediment, l'Ajuntament ha de sol·licitar a la Conselleria l'ha de comunicar a la Conselleria l'adhesió al pla i especificar les actuacions que es volen dur a terme sense que això sigui obstacle per a que després, posteriorment, es puguen incorporar a 3 actuacions. Per tant, el que es porta a aquest ple és l'acord pel qual l'Ajuntament acorda adherir-se al pla edificant i sol·licitar la corresponent delegació de competències, d'acord amb el decret, per a la realització de l'adequació integral del CEIP El Trinquet, la construcció d'un gimnàs a l'Escola de l'Alfàs, la construcció d'un ascensor també a l'Escola de l'Alfàs i també la reparació de murs exteriors al pati de l'Alfàs. En principi, una volta realitzat aquest acord,
juntament amb tota la informació tècnica que es prepararà en les pròximes setmanes o mesos, s'adjuntarà a la Conselleria, per tal que la Conselleria, si està tot correcte, pugui fer la delegació de les competències a l'Ajuntament i puguen dur-se a terme les obres. En principi, aquest acord s'ha consultat prèviament amb els Consells Escolars de Centre i amb el Consell Escolar Municipal i han donat el vistiplau per a que arriben fins ací. Com deia abans, això no és obstacle per a que en el futur es puguen incloure altres actuacions, com es van comentar en el Consell Escolar, com serien les relatives, per exemple, a l'ampliació de l'institut i també a la millora d'algunes instal·lacions de l'escola infantil. Però pensem que aquestes actuacions són les més prioritàries i que més necessitat tenen i per això portem aquestes en un primer moment i depenent de com vagin ja podrem valorar si en portem altres o no. Bé, algun portaveu vol? Sí, bueno, però breument, la CUP votarem a favor de l'adhesió i simplement demanar que es tinguin en compte totes les observacions que es van fer ahir al Consell Escolar Municipal, sobretot referents a terminis, a com es duria la pràctica al desenvolupament del pla, etc. Guillermo? Sí, des del PSPB també votarem a favor i sols recordar una cosa que el pla edificant ve promogut per Conselleria i recordar que la Conselleria pues, està governada pel pacte del Botànic, que hi ha voltes que pareix que unes conselleries siguen d'un partit i les altres són de l'altre, que és el pacte del Botànic. Merci. Andrés? Blai? Sí, bé, no, simplement comentar que sí, que es tindran en compte les consideracions dels consells escolars. La idea és que les actuacions es puguen fer de la millor manera possible i que servisquen al final per a millorar la qualitat dels equipaments de les escoles i els centres educatius de Pedrer. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la proposta d'adhesió al pla edificant? Per tant, queda aprovat per unanimitat. Passem al segon punt de l'ordre del dia. És informes de l'alcaldia. Bé, informes de l'alcaldia, el segon mes de l'any 2018. Desgraciadament, tenim que seguir amb el manament de la Comissió d'Igualtat de nomenar i posar nom i cognoms a les dones assassinades des de l'últim plenari, que va ser el 28 de desembre, i retornar-les a la realitat, perquè intentar que el seu record ens doni força a tots i a totes per a seguir lluitant contra el feminicidi que pateixen les dones. El 2 de gener, Lucía Bianchi, en Telde, Las Palmas, és una desaparició d'alt risc. El 10 de gener, Cris Mayri Pineda Ferran, de 30 anys, Madrid. El 18 de gener, Lucía Carpintero, 87 anys, Bilbao, assassinat per violència juvenil. El 19 de gener, Jennifer Hernández Salas, 46 anys, Los Realejos, Santa Cruz de Tenerife, havia denunciat a la seva parella 11 dies abans. El 26 de gener, Laura Elizabeth S.M., de 27 anys, Madrid, feminicidi per prostitució. El 28 de gener, Celia R.A., 90 anys, Mazaramboz, Toledo, no oficial. El 31 de gener, Sacramento Martínez T., 21 anys, Valladolid, feminicidi familiar. 4 de febrer, Maria del Pilar Cabrerizo López, de 50 anys, en Guadix, Granada. El 10 de febrer, Elena LR, 37 anys, Torredembarra, Tarragona, en investigació. El 12 de febrer, Maria Adela Fortes Molina, 44 anys, La Viñuela, Màlaga. El 15 de febrer, nom desconegut, El Cerrico, Albacete, en investigació, i el mateix dia, Yanira FL, de 17 anys, a Ontinyent, deixa òrfena de 2 anys i està en investigació. Dit això, comentar-los que el dilluns 26 de febrer es farà una reunió informativa a Pedreguer des de la Conselleria d'Economia, a la que vindrà el mateix conseller Rafa Climent i dos directores de l'IBACE per explicar el pla d'ajudes i subvencions als polígons industrials i s'ha decidit que sigui en Pedreguer aquesta reunió on se convocarà els pobles de la Marina Alta i la Marina Baixa per explicar-los este pla d'inversions en els polígons industrials. Estan convocats per part de la Conselleria els ajuntaments respectius, també estan convidats, ens han dit, tant els empresaris del polígon com la resta de la corporació, si vol assistir-hi, com
l'ADL o CREAMA per a presentar aquestes ajudes als polígons industrials. Estem en vies de demanar subvencions, una per a preparar el pla de prevenció d'incendis, el pla municipal de prevenció d'incendis, que recorden que està en una partida al pressupost de 2018 per a tirar endavant, perquè estem obligats a fer un pla municipal de prevenció d'incendis. Està també en vies de demanar subvenció per a fer un punt de recàrrega de vehicles elèctrics i estem també mirant la possibilitat d'acollir-nos a una subvenció d'Erasmus Plus en la seva faceta d'esports, que són ajudes a nivell europeu, per a poder participar en aquestes ajudes. El següent punt del dia. Mocions, preses i preguntes. Si algun grup vol presentar alguna moció d'urgència, algun prec, alguna pregunta. Albert. Sí, bona nit. En primer lloc, comentar que ens hem assabentat per la premsa que el govern municipal s'ha adherit a la vaga feminista del dia 8 de març. Ara ho celebrem, però els preguem que donen facilitats a les treballadores de l'Ajuntament i de l'Escoleta perquè es puguin adherir també a la vaga i que es difonga la convocatòria de la vaga feminista a través dels mitjans municipals. Molt bé, prenem nota. Val. Després, el passat 12 de gener es va publicar una nota de premsa sobre la congelació de l'IBI on es deia que el senyor Ferrús recorda que enguany seguirem gestionat en cadastre per aconseguir una valoració més adequada encara en aquelles unitats urbanes que encara es troben sobrevalorades, d'acord amb allò que ha acordat en la Comissió sobre els valors cadastrals. Unitats urbanes, a què refereix? A immobles? Sí. Sí, és el que queda pendent per fer d'aquella reunió que van tenir en cadastre per a poder adaptar-les. Sí, sí, però... Sí, sí, urbanes. Però la Comissió dels Valors Cadastrals el que va acordar va ser demanar una correcció del valor de repercussió i, si no, una nova ponència. Perquè pareix que no sigui el mateix. Bé, vale. Revisarem. I com d'ací poc més es farà un any de la reunió aquesta que comentava, caldria que des de l'Ajuntament contactaran Cadastre per a veure com porten la tasca dels valors... Sí, setmanalment contactem amb Cadastre per veure com està, sí. Vale. Una altra pregunta és sobre transparència. Val? Que a l'espera de tenir enllestida la web municipal, val? La que està en funcionament actualment, no es pengen els actes dels plenaris i els vídeos des del setembre del 2014. Fins al dia que funciona la nova podrien... En principi la nova entrarà a funcionar, si no és la setmana que ve, la següent. Per tant, havíem considerat, al principi pensant que seria més ràpid i per això no vam decidir no actualitzar l'actual per a poder passar a la nova, però al final s'ha allargat més del que pensàvem, però en principi, si no la setmana vinent, la següent estarà ja operativa. Per tant, pensem que no val la pena ara penjar-ho per a deixar una setmana. Vale. A la regidora de Sanitat, bueno, sobre l'actual centre de salut, ens podria indicar quines gestions s'han fet des de l'última visita que vam fer d'alta inspecció al centre de salut per a veure si les reformes i les millores que havien de fer s'han iniciat ja? Vale. Una altra també sobre sanitat, però relacionada amb la comarca. Al plenari de setembre, a una pregunta que li van fer a l'alcalde sobre la reivindicació a València que hi havia programat per al rescat de la sanitat de la comarca, se'm va respondre que encara hi havia ajuntaments on no s'havia aprovat la moció i que s'estaven a l'espera de que s'aprovara a tots per a decidir-ho. I que, a més, des que s'havia acabat l'estiu, que no s'havien reunit la xarxa d'alcaldes i la plataforma. Podria dir si s'ha reunit ja la xarxa d'alcaldes i la plataforma? No. I saps si s'han aprovat les mocions a la resta d'Ajuntaments? Sí que ho sé, no s'han aprovat les mocions a la resta d'Ajuntaments. No s'han aprovat. Des de l'Ajuntament de Vegas s'ha sol·licitat fer la reunió de la xarxa d'alcaldes i la plataforma? Més que fer la reunió s'ha estat preguntant insistentment, però no s'ha demanat que es faci la reunió. Se seguirà insistint. I per últim, al plenari de setembre de l'any 2016 es va aprovar una moció per a la inclusió de clàusules socials en les ofertes de contractació futures i en l'atorgament de subvencions.
A la moció s'acordava que l'Ajuntament de Pedreguer elaboraria un document que inclouria les clàusules de responsabilitat social susceptibles de ser inserides en els contractes públics i els convocatoris de subvencions. Ens poden dir per què no s'ha fet aquest document encara? El document, en principi, és un document obert, per tant, tot el que considere pot fer les aportacions. En principi, una aportació que hi ha és la de les clàusules que es van aprovar en el ple anterior, em pareix, sobre igualtat i està oberta a qualsevol altra clàusula que es vulgui anar afegint. Ah, gràcies. Guillermo? En referència al rastre dels diumenges, bueno, ens hem percatat que cada volta hi ha menys assistència de gent, de públic, de gent que ven, bueno, menys assistència en general. Preguntar a l'equip de govern si s'ha percatat d'aquesta situació i pretén fer algo per dinamitzar el rastre dels diumenges, sobretot enfocat a que moltes associacions utilitzen l'euro que cobren per al pàrquing per a financiar-se i que això pues, revertix en el poble en general. Sí que ens hem percatat i de fet estem ja estudiant a veure quines mesures prenem des de 3 o 4 mesos. Entre elles, encara no està clar, entre elles estem mirant a veure si portem algun tipus d'atracció, com poden ser algun conjunt perquè facin actuacions, però tot això està en l'aire i sí que estem fent-ho. Però un dels problemes que diu vostè, que depèn de les associacions del rastre, moltes associacions depenen del rastre, i això precisament és un dels problemes de per què la gent no ve. Que de fet tenim moltes queixes, ho sé per part de Raquel que m'ha informat, de que no és obligatori pagar l'euro, però la gent es veu obligar a pagar-lo d'alguna manera. Entonces, això és una de les queixes que tenim de moltíssima gent que també estem estudiant a veure quines viabilitats que podem fer perquè es poden fer altres mesures per a que aquestes mateixes associacions puguen fer altres tipus de feines que no estiguin allí cobrant l'euro. Una pregunta, eh? Sí. Bueno, simplement fer una reflexió en la qüestió de la renúncia de la regidora, que, bueno, que gràcies a que el PSPB va proposar deixar sobre la taula i demanar informes, pues bueno, els informes han sigut contundents, vamos, i més de dos òrgans com la Direcció General de l'Administració Local i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, i lo qual m'agradaria saber si l'equip de govern i bueno, els actors implicats, el Partit Popular i l'equip de govern, si són conscients que gràcies a aquests informes no van votar a favor de la compatibilitat i que haveren pogut ser causa de, bueno, d'una il·legalitat que poguera tindre conseqüències judicials. Simplement voldria saber si són conscients d'aquesta situació. Bé, conscients som de que no s'ha arribat a debatre perquè la regidora no ha presentat la renúncia. Tot, com no tenim futurible, ni sabem el futur com seria, no, com no ha arribat a debatre no sabem si haguerem el que haguera passat. I pel que diu dels informes contundents de les dues administracions, doncs què vol que li diga? La mateixa categoria tenen els professionals que han fet aquests informes que els professionals que van fer el primer informe. I per tant, podia haver hagut debat i el d'incórrer en alguna il·legalitat haguera de pes de que els grups que no hagueren estat d'acord amb el resultat d'aquest debat, d'aquesta compatibilitat, hagueren presentat un recurs, que no sé si s'haguera presentat o no s'haguera presentat el recurs, i aquest recurs vostè és abogat i ja sap que seria contra el que seria legal i el que no, pues vostè és molt sabut. No, no, si el que li estava preguntant era si era conscient d'això, jo no sé. Si hem de fer alguna il·legalitat, no, perquè no sé el que ha fet, perquè no va passar el fet, no bueno, s'ha fet. Imagines què haverà passat, què haverem votat el portaveu, bueno, portaveu del PP perquè no estava, que ja no sol acudir
a les votacions de pressupostos. Curiós. Però pareixia que bueno, els dos portaveus de PP i Compromís apoyaven la compatibilitat. Si s'havia aprovat, algú hauria pogut presentar un recurs. Sí. I hauria sigut una il·legalitat. No, simplement... si presenta el recurs serà més d'abogat el portaveu popular que és advocat, però si presenta el recurs a saber el que haguera, igual la il·legalitat era per fer gastar diners al... no ho sé. Clar, però eixa possible il·legalitat l'haurà dit a un jutge. No està per a discutir futuribles, pense jo. Sí, Podria haver arribat al Tribunal Constitucional, que en un dels informes que més m'agrada a mi dels tres que s'han presentat en aquest Tribunal Constitucional, que és el màxim òrgan, crec que no estava tan clar. Però bueno, podem seguir jugant a les futuribles i tot el que vulguem, però bueno. Ja, però també he de tindre en compte que si hi ha hagut un recurs i un jutge dicta sentència... No haguem esperat. Haver tingut un problema. Estan donant moltes sorpreses últimament, però bé, saber el que serà. Sí. Podem estar d'acord o no. Però conscient de fer cap il·legalitat mai de la vida. No, simplement vull fer la reflexió que ens hem evitat un futurible problema, o possible. Sí, a veure, per al·lusions, perquè efectivament ens incluïa amb nosaltres, el portaveu del PSPB hauria de dedicar-se a un gabinet de divinació i muntar-se un futurible en plan rapel. Però, vamos, a veure, el que diu vostè no té cap ni peus. Els informes no són vinculants. I vostè sap perfectament que no són vinculants els informes. Els informes van demanar i van arribar així. La decisió última la tenia el plenari. I el plenari havia de decidir si efectivament la moció que presentava la CUP prosperava o no prosperava. Estava clar que el plenari és autònom per a decidir en els informes que té, sense informes o en la manera que cregui oportuna. La decisió última d'aquesta suposada il·legalitat que diu vostè que anava a produir-se la tindrien els tribunals. I els tribunals serien els que havien de dir si les consideracions que ha fet el plenari són correctes o no correctes. I com que aquestes consideracions no impliquen ninguna desfeta econòmica per a l'Ajuntament, ni aquesta decisió suposa ningun descalabro econòmic, ni de transcendència econòmica, doncs s'haurà dictat una sentència, favorable o desfavorable, i si vostès han llegit les sentències s'apliquen de manera restringida, en el cas concret, a cada situació, i els tribunals són els que diuen si és legal o no és legal. Els membres de la corporació decidim al respecte d'un punt i, efectivament, així no som professionals de la matèria, ningú, i decidim en base al nostre criteri i en base a si considerem que els informes que no són vinculants avalen o no avalen la nostra posició, però tenim autonomia per a decidir. Per tant, aquests futuribles seus no tenen ningú sentit. Encara que vulgui vostè pretendre intuir de que la decisió era il·legal. Pues no, fins que no es dicta sentència no és il·legal, per molt que li pesi a vostè. I els informes, torno a dir-li, no són vinculants. Els informes estan ahí i es poden prendre en consideració o no prendre en consideració. I ja que ho ha anomenat, té una obsessió vostè en controlar qui assisteix o qui assisteix als actes, perquè, clar, no sé, inclús situa a les persones on li pareix bé. No sé, hauria de modificar un poc aquest criteri seu perquè no té ben situat el radar. Situa les persones on li veien bé. No és propi de que vostè faci les coses al respecte de situacions particulars i personals de cada un. Per tant, pense que en això és tot dit ja, al respecte de les meves assistències o no assistències als plenos que les justifique i avisen amb antelació. Gràcies. Frecs, preguntes, reflexions, no posa a l'ordre del dia, però pot fer una altra reflexió. No puc contestar per al·lusions que assistisca o no assistisca vostè al plenari. Pense que no és una qüestió personal, jo no sé vostè on estava, si estava... I la veritat... Pues en l'acte sí que ho va apuntar, bueno, no sé, era per fer la gràcia... I la veritat que no és una qüestió que m'interessa ni que siga cosa de debat. Evidentment, sí que és qüestió de debat quan vostè està així, quan qualsevol de nosaltres està així, exercint la funció de regidor. No n'hi ha una qüestió personal de regidor. O regidora. Prec que conste també un poc reflexió per al·lusions, etc., perquè s'han dit moltes coses. No vaig a contestar a les qüestions que s'han dit en el punt 3, precisament perquè ja s'ha fet prou el circ en el punt 3. Però simplement sí que voldria dir que, bueno, al final
els informes extras que s'han demanat han vingut a dir el que han vingut a dir, que han vingut a donar la raó de que hi ha una situació incompatible i nosaltres ens vam limitar a exposar aquesta situació. I parlar de que, bueno, l'argument és que si ho haurem debatut avui a plenari, haurem portat tota la documentació corresponent i tots els arguments corresponents, però simplement fer un incís és que quan es parla de mode restringit, no sé si algú s'ha llegit la sentència d'on s'extreu això, perquè em sembla que ningú se l'ha llegit. Perquè si algú se l'haurà llegit, haurà vist que un paràgraf més amunt, quan s'explicita que aquest mode restringit no és per a casos com el que ens trobàvem ací. I aquesta mateixa sentència acaba donant-nos la raó en algun altre paràgraf, en casos com este, i de fet aquesta mateixa sentència acaba anul·lant la decisió d'un plenari que havia dit que una situació determinada era compatible. Una situació molt més dubtosa que la que ens trobem ací. I, bueno, a part d'això, per últim, dir que, perquè s'ha anomenat a una companya que s'ha tingut que anar a Suïssa per dignitat, per defensar els drets col·lectius, i, bueno, als Cine Comuns s'entenen que anar per dignitat, per defensar els drets col·lectius, altres van a Suïssa a posar diners i amagar-los. Uns tenen ètica i altres dimitixen per ètica. Algun prec? Que no era un prec. Una pregunta. A veure, hem vist, m'ha pregut vore que l'Ajuntament ja és propietari de lo que era la Casa del Poble, propietat del PSPB. Ja és propietari? No. O ha comprat el local? No. O està preparant l'escriptura? Estan esperant que es presenti l'escriptura. Vale. Havia vist en alguna... O sigui, encara no som propietaris, però que serem propietaris de... Esperem. Sí. Perquè jo he vist alguna informació... Està la retenció de crèdit, està retinguda per a fer aquesta compra, sí, que estava en el pressupost del 2010. Ahir vaig jo, estava en el pressupost del 2010. Sí. I si no recorde mal, en aquell moment el PSPB no va posar pressió, va aprovar el pressupost, no? Sí. Val. No, es va abstindre. Es va estendre el pressupost, tot inclou això. Ho dic jo perquè m'ha sorprès llegir el ple del passat mes de desembre, el trauma que se li va generar als equips de l'oposició el fet de que nosaltres es abstingueren en el pressupost. Va ser sorprenent veure com el PSPB posava el crit al cel perquè presentaran l'abstenció. I clar, jo en seguida vaig pensar i vaig reflexionar i dir, clar, com aquest any no poden vendre res, doncs s'oposen dràsticament a l'aprovació del pressupost. En tant, demanen ètica i coherència a la resta i el PSPB, quan col·loca el seu local, s'absté perquè isquen els pressupostos. La pregunta és... I quan el meu grup s'absté, doncs posen el crit al cel. La pregunta era això, si són propietats ja del local que va col·locar el PSPB per abstindre's en els pressupostos. Està contestada, no? Sí. D'acord. Alguna pregunta més? Volia una resposta anterior? Sí, una resposta... volia comprovar-ho primer per a no xafar més dits. Les actes després es poden consultar en la seu electrònica de l'Ajuntament. Vull dir, estan totes ahí com tota la informació de transparència que emana la llei. Vale. Pedreguer.es, en la seu electrònica. Publicitar un poc més la seu electrònica. Sí. Està a la dreta, a la pàgina web. En l'apartat de transparència de la seu electrònica. La seu electrònica i està tot. No estan, no els has vist? Sí, s'està. Una pregunta més. Abans d'alçar la sessió, algun membre del públic? Eduard? Bona nit, té micro vostè. Bona nit, a veure si funciona. Jo pues, trataré de que en senquen. Sí, ja està, ja, la sent? Se sent. Bé, una qüestió a la regidora de Socials, Imma Almodóvar. La qüestió de Pedreguera Cull, de refugiats, com està l'assumpte? Ja ha vingut algun refugiat o no ha vingut cap? Perquè jo he vist alguna... Parlat amb una dona líbia que té quatre xiquets i diu que és refugiat i tal i qual. Com està l'assumpte en general? Ha vingut algú? No ha vingut cap? Tenen que vindre alguns? En fi, que mos parli una miqueta, que mos informe. Sí. Que dic que de moment no. Que estem en ello i... Això és que no depèn de Pedreguer, depèn de qui gestiona els refugiats i n'envia o no. Pedreguer no ha vingut cap refugiat. Val. No, era perquè jo he vist una dona líbia
I clar, dic, hosti, Líbia no és molt normal i té quatre xiquets, dic, potser esta dona serà refugiada. Dic, bueno, potser és que ja comença en Líbia. Igual té altres circumstàncies personals que no convé que es diguen. Ah, molt bé. Bé, però gràcies. Només era això. De res. Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies. Recordar simplement les concentracions que n'hi ha el dia de la dona, el dia 2 a Dénia, el dia 8 a la Casa de la Cultura a les 8, convocada per l'Associació del Poble Fent Força. Moltes gràcies, bona nit, bon profit i que siguin feliços.